L'obertura del festival enguany anirà a càrrec de Clau de Mar i la Cobla Maricel, que estrenen el Film PT fent un homenatge a la música tradicional, a la cançó i a la dansa, i amb les dones de protagonistes. La música dona és el títol de l'espectacle inaugural del 39è Film PT de Vilanova. La Cobla Maricel i Clau de Mar amb aquesta producció estrenen al festival un homenatge a la música tradicional, a la cançó i a la dansa com a elements indispensables de la vida. I com es pot entendre del títol, aquest concert escenificat també vol ser una reivindicació del paper de la dona en el món de la música tradicional. La Cobla Maricel, evidentment, de fons sempre acompanyant-nos a totes, juntament amb Clau de Mar, que són Marta Pujades i Cristina Buixadera, amb Angie Mas, que és una ballarina i servidora. I entre nosaltres expliquem una vida, diguéssim, a nivell simbòlic del que seria qualsevol dona, a través de la música, en conjunció amb la dansa i la veu. Les peces musicals, algunes de nova creació i d'altres existents, passen a ser la banda sonora d'aquesta dona protagonista. L'espectacle permetrà escoltar en una mateixa proposta musical diferents sons tradicionals amb la cobla sitgetana Maricel i la formació vilanovina Clau de Mar. Tenim maneres de funcionar molt diferents, tenim sonoritats, al final tots utilitzem la doble canya, no? Les tenores, els tibles i les gralles són instruments de doble canya. I allò que hauria de semblar que els apropa molt, no? Que els fa molt similars, a l'hora de la veritat el paper funcional que cadascun dels instruments ha tingut històricament els ha separat una miqueta. I els primers assajos sempre són, ja ens ha passat altres vegades, una mica complicats de dir, ai, mare de Déu. Però mica en mica vas veient que realment l'amalgama que es crea sonora és interessant i ja ho veureu vosaltres mateixos que el resultat és prou engrescador. En aquest concert inaugural del Film PT, divendres a les 8 del vespre al Teatre Principal, s'hi podrà escoltar una versió particular del Passeig del Carme de Pere Tàpies, una peça musical que, convertida en l'himne del festival el dia de la seva obertura, cada any agafa una sonoritat diferent.